De nou, comencem. Si us sembla, en primer lloc, bon dia i gràcies per inscriure-us en aquesta conferència. Soc Núria Casaldàliga, directora del Servei de Biblioteques de la Universitat Autònoma de Barcelona i estem molt contents que ens acompanyeu. Ja he comentat fa un moment que aquesta conferència està oberta dins de la comunitat universitària, però també doncs, a usuaris externs. I donem la benvinguda a tot el personal d'altres universitats, membres del CSUC que ens acompanyen. D'acord amb la filosofia de l'Open Education Week, que celebra internacionalment des del 2012, durant aquesta primera setmana de març, volem contribuir a anar avançant en el coneixement, la difusió i les oportunitats que ens facilita l'educació oberta. El Servei de Biblioteques de la UAB ens hi vam sumar l'any passat i en aquesta segona edició hi participem en col·laboració amb l'Àrea de Planificació i Sistemes d'Informació de la UAB, amb qui sempre hem trobat un aliat i és un plaer compartir iniciatives diverses i tasques, però també una mateixa filosofia de com contribuir des dels nostres serveis als projectes d'innovació de la universitat. També us animem, si encara no ho heu fet, a que us apunteu a la conferència de dijous, el termini d'inscripció s'acaba aquí, a càrrec de la doctora Emma Santos, que és professora de la Facultat d'Informació i Mitjans Audiovisuals de la Universitat de Barcelona. El seu camp d'expertesa són els recursos educatius en obert i participa en projectes tant nacionals com internacionals relacionats amb aquest àmbit de recerca. Un parell de temes de logística és que durant la xerrada posarem l'enllaç al xat per poder generar els certificats d'assistència. És un formulari que haureu d'escriure el vostre nom i cognoms i fer enviar. També us tornem a recordar que la sessió està sent gravada. Per tant, al marge de tenir els micros tancats, sou lliures de poder tancar també la càmera, si així ho desitgeu. La sessió d'avui, amb el títol Aprendre a nedar a l'oceà digital, anirà a càrrec d'Erika Constantino, Juan Antonio Martínez i Joaquim Campuzano. Tots tres són personal de l'àrea de planificació de sistemes d'informació de la UAB i el seu camp d'especialització és la innovació tecnològica en l'educació i la learning. Ells han estat els impulsors del projecte Coursera a la UAB des del 2013 i creadors d'alguns dels MOOCs que s'hi ofereixen. A l'actualitat, aquest programa, liderat i gestionat des de l'Escola de Postgrau de la UAB, ja ofereix 49 MOOCs i n'hi ha prop d'una vintena més en preparació. A més, acumula 2 milions d'inscrits en els diversos cursos. En aquest moment, tant des de l'APSIC com des del Servei de Biblioteques, estem elaborant un MOOC conjunt de competències digitals. Ells us parlaran de MOOC, de Coursera, del portal Teaching Center, de suport al professorat i també algunes reflexions sobre l'ensenyament obert, quina evolució i possibilitats té. Erika, Juana i Quim, us passo la paraula i us deixem tot el protagonisme. Moltes gràcies, Núria, i moltes gràcies a tots per assistir avui a la nostra xerrada i esperem que us sembli interessant i que tingueu dubtes. Començaré jo, en primer lloc. Llavors, jo en primer lloc el que faré serà parlar-vos una mica de Coursera. Farem una mica de context de què és Coursera i quin impacte ha tingut en el món de l'educació online. I farem també una mica d'història, una mica de visió de quin és el paper de l'autònoma a dins de Coursera. Per a aquells que o esteu poc habituats o potser no esteu familiaritzats amb què és Coursera, dir-vos que Coursera és una plataforma nord-americana de cursos MOOC, és a dir, de cursos massius, oberts i online. Es va fundar el 2012 per Daphne Koller i Angie Andrews, tots dos de la Universitat de Stanford. L'objectiu dels dos era poder obrir el món de l'educació a tothom, creant cursos que foren accessibles, com he dit, a tothom, que foren també que donaren una certa flexibilitat, és a dir, que les persones que tingueren ganes d'aprendre o que necessitaren aprendre pogueren fer-ho en qualsevol moment i des de qualsevol lloc i, a més, donant un plus d'importància a nivell de carrera professional. Van començar amb cursos individuals, el que m'ha anomenat MOOCs, però com tot evoluciona aquesta vida, Coursera des del 2012 ha evolucionat moltíssim
i ofereix també programes molt diversos, com programes especialitzats, que no és més que un conjunt de MOOCs individuals, i al final tenen el que s'anomena un capstone, que simplement és com un treball pràctic que pretén veure o comprovar tots els continguts, totes les competències que s'han vist en el programa especialitzat. També tenen degrees, que seria l'equivalent més o menys al que és un màster. També disposa, també ofereix certificats professionals, cursos professionalitzadors, que bàsicament el que tracten són 4-5 continguts destinats a donar, facilitar que l'estudiant adquirisca una certa competència en una tasca determinada, i també el que s'anomena certificats de Master Track. Els MOOCs, els cursos individuals, majoritàriament són gratuïts. Tot i això, si l'estudiant desitja tindre una certificació, aquesta sí que normalment sí que s'ha de pagar. Per la resta de programes, el funcionament és una mica diferent, ja que funcionen via subscripció. Tot i això, l'estudiant disposa d'un període de 7 dies de prova gratuïta per tal que pugui comprovar, veure els continguts i veure si realment s'ajusta al que necessita o al que ell vol abans de pagar, diguem. Per contextualitzar una mica més, us hem posat aquí 4 dades que mostren una mica l'impacte que ha tingut Coursera al món de l'educació, de l'ensenyament obert, des dels seus inicis. Actualment compta amb més de 70 milions d'estudiants, de persones inscrites als seus programes. Ha signat conveni amb més de 200 socis, dels quals la majoria són universitats, però també hi ha una part cada vegada més gran d'indústries que s'hi adhereixen perquè proporcionen continguts més especialitzats, més específics del que és el món laboral, i a més també normalment acostumen a ser les empreses les que faciliten aquest treball final de grau, final d'especialització, que hem comentat abans. Per fer una mica d'història del que és de la relació Coursera-UAB, el 2013 el Vicerrectorat de Qualitat, Docència i Ocupabilitat i l'APSI, per la banda UAB, i Coursera van iniciar una sèrie de converses per intentar arribar a un acord entre les dues entitats i poder oferir cursos MOOC des de l'Autònoma. I això es va materialitzar a la primavera del 2013 amb la signatura del conveni entre Coursera i la UAB. I al setembre d'aquell mateix any ja es publicaven els dos primers cursos, el d'Egiptologia i el de Precàlcul. Del 2013 al 2017, aquest programa estava dirigit i supervisat pel Vicerrectorat de Qualitat, Docència i Ocupabilitat, i l'APSI tenia un paper de planificació d'aquells cursos MOOC que havien estat escollits, aquells cursos que havien estat escollits per esdevenir MOOCs i ser publicats a Coursera, i també oferia un assessorament, un acompanyament i suport a tot el professorat al llarg del procés de creació del MOOC. Implementava els cursos i, a més, oferia un suport tècnic i contacte amb Coursera. Des del 2017 fins a l'actualitat, això ha canviat una mica, i ara, com bé deia Núria abans a la presentació, és l'escola de postgrau qui lidera el projecte. Tot i això, APSI hi participa com a part tècnica. Per donar-vos una mica una visió de la importància que pot tindre la UAB al món Coursera, us hem posat també unes dades. Llavors, dir-vos que també, com bé comentava Núria al principi, actualment hi ha 49, l'Autònoma imparteix 99 cursos a la plataforma Coursera. Tot i això, hi ha molts cursos que ara estan en procés de disseny, planificació o fins i tot de creació, i en breu se'n publicaran molts més. Ha publicat dos programes especialitzats, un sobre videojocs i un sobre Big Data. En aquest programa participen, aquí us he posat 100 docents, però en realitat són unes 200 persones entre els docents i altres persones que han ajudat a crear continguts per als cursos. En tots aquests cursos han rebut més de 2 milions d'inscripcions. Compta amb més d'un milió d'estudiants, o millor dit, mig estudiants, i totes aquestes persones han finalitzat més de 120.000 cursos. Simplement, per tindre una mica més d'idea o de context, aquí us hem posat els 5 cursos que han tingut més impacte a Coursera a nivell d'inscripcions.
podeu veure que la tipologia de cursos que la UAB té a Coursera és molt diferent, des de cursos més de l'àmbit humanístic, cursos més de caire generalista, a cursos més especialitzats o més tècnics. Pel que fa a les persones que han participat o que estan participant en tots aquests cursos, dir-vos que els estudiants, l'alumnat, procedeix de 251 països i, òbviament, com que la major part dels cursos que la UAB imparteix a Coursera són en llengua castellana, també la major part dels estudiants que té el programa procedeixen de països de llengua castellana espanyola, com Mèxic, Colòmbia, etc. Pel que fa una mica al perfil de la persona típica que arriba a inscriure's a un curs de l'autònoma, a Coursera, dir-vos que bàsicament són persones que no són estudiants, per tant, i majoritàriament estan treballant, i que tenen un alt nivell d'estudis. La majoria tenen grau, fins i tot un màster, o són o diplomatures o doctorats. Aquí us volem ensenyar una infografia que l'equip de comunicació del TIC-UAB està elaborant per promocionar o per informar de l'arribada als 2 milions d'estudiants i en breu la podreu consultar i en breu es publicarà una notícia al respecte. Qui pot participar, qui pot crear i publicar un MOOC? Bàsicament, des de l'escola de postgrau es realitza una convocatòria. A la darrera, tant el PAS com el PDI podia proposar un curs per esdevindre MOOC. Es fa una selecció de cursos, normalment és entre 4, 5, 6 cursos, depenent de la capacitat de producció que tinga en aquell moment l'escola de postgrau. I en tot moment, des de que un curs és seleccionat, en tot moment rep un suport tant en el disseny i en la creació del MOOC, un assessorament com un ajut per part de l'equip tècnic MOOC en la producció audiovisual. I finalment, un cop arriba la data acordada entre les dues parts, entre el professorat del curs i l'escola de postgrau, es publica el curs a Coursera. Des de l'any passat, el 2020, Coursera va posar en marxa una iniciativa que, de fet, afavoria molt a totes les persones que pertanyien als socis que tenien conveni amb Coursera, en aquest cas nosaltres, la comunitat universitària de l'Autònoma. I, bàsicament, l'objectiu d'aquest programa era donar facilitat d'accés a la comunitat universitària de l'Autònoma als certificats de tots els MOOCs creats a la UAB, de manera gratuïta. És a dir, que qualsevol persona que treballi o estudia a l'Autònoma, simplement tenint una adreça d'estudiant o bé de PAS PDI, pot accedir a aquest programa, realitzar qualsevol dels cursos que la UAB té a Coursera i obtenir-ne gratuïtament el certificat. Algunes dades d'aquest programa les teniu aquí posades, i és que de moment té uns 2.800 participants, dels quals més de la meitat s'han inscrit a com a mínim un curs de la UAB. En global, els nostres cursos han rebut més de 3.000 inscripcions i s'han completat 735 cursos. És a dir, totes aquestes persones han pogut obtenir certificats gratuïts. En paral·lel, també al 2020, Coursera va posar en marxa una segona iniciativa molt similar a la que us acabem de presentar, però la finalitat d'aquesta segona iniciativa era obrir no només a la comunitat universitària de l'Autònoma, no només els cursos que la UAB imparteix a Coursera, sinó tots els cursos del catàleg de Coursera. És a dir, que qualsevol persona que treballa o que estudia a l'Autònoma, simplement amb l'adreça institucional de campus o de uab.cat, pot accedir a qualsevol curs del catàleg de Coursera i obtenir-ne gratuïtament el certificat. Aquest programa finalitzava en un principi al juliol del 2020, però donada la situació de pandèmia que vivim actualment, Coursera va decidir allargar-ho fins al 30 d'abril del 2021. Més enllà, no sabem si ho allargaran o què faran. Com a dades, perquè pugueu comparar una mica també amb el programa anterior, dir-vos que aquest programa sí que ha rebut menys participants, tot i això sí que té més inscripcions a cursos.
més de 3.500 inscripcions. I també comparant amb el programa anterior, les persones que participen en aquest programa han finalitzat més cursos que l'anterior, és a dir, han finalitzat 927 cursos, amb les seves consegüents certificats gratuïts. Finalment, us volíem donar una pinzellada de què és el Teaching Center de Coursera. També al 2020, una mica també accelerat i propulsat per tot el tema de la Covid, Coursera va decidir posar en marxa una tercera iniciativa i l'objectiu era establir converses amb els diferents socis que té Coursera, entre ells l'autònoma, per veure quins recursos online i en obert tenien sobre ensenyament obert, amb l'objectiu d'intentar recollir-los tots sota un portal, que és el Teaching Center, i oferir tot eines de cara al professorat, de cara a l'estudiant, per facilitar una mica el que és tot el tema de la docència online. És un recull, com deia, de recursos, de bones pràctiques, de guies, etc. I us hem posat aquí sota res un exemple d'un recurs que van escollir de l'autònoma. Tenim un vídeo, no sé si tenim, us el posem molt ràpidament, val? El 2016 van decidir recollir els testimonis del professorat que impartia en aquell moment cursos a Coursera per veure quina era la seva opinió o quina havia sigut la seva experiència al llarg del procés de creació i impartició del MOOC. Es un siguiente paso. Cuando aparece Internet como un medio para difusión cultural, difusión de información, difusión de contenidos. Yo creo que los MOOCs ahora tienen una función utilizando un medio de Internet como una difusión de conocimiento. Es una primera aproximación a cualquier temática, cualquier conocimiento que cualquier persona quiera poder hacer. Cada vez más la enseñanza, sea secundaria, primaria o de la universidad, tiene que permitir llegar a más gente. Y en este sentido, los MOOC han supuesto un cambio radical. No tienes que explicar lo que es una crisis 300 veces en tu vida. Lo explicas una vez, lo explicas tantas veces hasta que te queda perfecta y cuando necesites explicar lo que es una crisis, ya lo tienes. Echas mano del vídeo y los estudiantes pueden ver eso con calidad. Podemos entonces trabajar con ejemplos. Yo creo que eso es un cambio que a la larga, es decir, probablemente en sistemas mixtos de formación con una parte online y otra parte presencial, yo creo que es aquí donde hay un potencial también muy importante. Naturalmente la preparación del curso fue difícil al principio. Fue difícil básicamente porque era un medio que nosotros no conocíamos, en el que nunca habíamos trabajado. Y se trataba de alguna forma de iniciarse, ¿no?, en una forma nueva de hacer docencia que nosotros nunca habíamos experimentado. Y eso ya de entrada comportó un problema, ¿no? En mi caso, por ejemplo, a mí al principio me costó muchísimo grabar los vídeos. Los primeros vídeos fueron un auténtico suplicio. Luego, poco a poco, te vas acostumbrando, entiendes que el lenguaje es distinto, entiendes que el medio es distinto, que los estudiantes trabajan y actúan de una forma diferente. Y entonces poco a poco te vas adaptando a esa diferencia y las cosas van saliendo mejor. Y todos los últimos vídeos ya los grabas mucho más de corrido, ¿no?, de una forma mucho más sencilla. Son increíbles. Es decir, tenía la oportunidad de ver las clases de grandes profesores de Harvard o de aquí, de la Autónoma. Es decir, hay grandes profesores y profesoras en todo el mundo. Esto es un gran privilegio. Y además gratis. Esto es increíble. Puedes hacer un curso entero de programación con el mejor profesor del MIT, literalmente, con materiales excepcionales, gratis. Esto es nuevo. Esto no es que lo cuelguen, es que lo tienes y hay un seguimiento, hay unos foros, hay unas ofertas educativas que son literalmente increíbles. Recuerdo que el primer año tuve una llamada telefónica, cuando estuve a punto de finalizar el curso, de un médico jubilado que nos llamó para felicitarnos por el curso. Y nos llamó diciendo que había estado siguiendo el curso, que no lo podía finalizar porque en ese momento tenía un problema de salud y estaba en el hospital,
pero realmente le gustó mucho el curso, una persona que no tenía ningún objetivo, simplemente era aprender por aprender, porque era un jubilado ya de más de 70 años. Un día de verano yo subí a la facultad pues, porque debía necesitar hacer algo aquí y estaba desierto, no había absolutamente nadie. Y entonces en el parking estaba prácticamente en mi coche y en un momento determinado se me acerca otro coche de una familia que, con su hijo, que tenía que empezar el curso, el primer curso de universidad el año siguiente, buscaban la facultad en la que tenían que inscribirse. Y no era una facultad de letras, iba a inscribirse no sé si en matemáticas o algo de eso. Y entonces me pararon y me preguntaron dónde estaba la facultad de matemáticas, yo estaba frente a la de letras. Y yo les expliqué dónde estaba la facultad. Y entonces el muchacho me mira y me dice, ¿usted no es el profesor de egiptología de Coursera? Y yo, claro, me quedo absolutamente parado, ¿no? Y le digo, sí, pero ¿cómo lo sabes? Porque había visto la publicidad, ¿no? Y luego esto se repitió muchas veces. A veces, paseando por la facultad, por ejemplo, los estudiantes, pues aquello que te miran, sonreían, señalaban, ¿no? Y tú ya sabías que era evidentemente porque Coursera estaba detrás de todo esto, ¿no? En el momento que empezamos el curso era impensable tener 20.000 alumnos, y los hemos tenido, de distintos países, incluso distintas culturas, incluso distintos idiomas. Y esto también ha supuesto un esfuerzo para comunicarte. Creo que esto, para mí, es una de las cosas más importantes que ofrecen los MOOC, que es esa posibilidad de poder llegar cada vez a un número más amplio de alumnos. Por tanto, el futuro espero que sea que cada vez más los alumnos, estén donde estén, puedan acceder con igualdad de oportunidades que un alumno que tenga la universidad al lado de casa. Bé, aquest era el vídeo i amb això voldria acabar la meva part i donar pas a Quim. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Erika. Bé, primer de tot, benvinguts a tots. Moltes gràcies per aquesta sessió. Moltes gràcies al Servei de Biblioteques per haver-nos convidat. I aprofitant que ara l'Erika ha explicat aquest programa, diguéssim, que fa ja uns anys que corre a l'Autònoma, que és el de MOOCs de l'Autònoma, us seré breu, i perquè la meva part és quasi més informativa, i jo crec que és quasi tan o més interessant que després reflexionem una mica sobre què vol dir això d'educació en obert, us explicaré una mica un curs que estem preparant sobre competències digitals dins del programa aquest de MOOCs de la UAB. Primer de tot, veurem què vol dir una mica competència digital i què és el marc aquest DIGCOM, que us explicaré. Una mica quins són els continguts. Us deixaré dins la presentació referències i tal, que avui passaré ràpid, que enllacen amb continguts sobre això. I després una breu explicació d'aquest MOOC que farem entre Servei de Biblioteques i l'Àrea de Planificació de Sistemes d'Informació. Bé, doncs, competència digital. Què s'entén per competència digital? Doncs, bé, seria la capacitat d'utilitzar les tecnologies de la informació i de la comunicació en les tasques de la vida quotidiana, de fet. Sigui a l'escola, a la feina, a la universitat, al lleure. Per definir-ho potser de manera contrària, seria el contrari d'analfabetisme digital, diguéssim, no? I es considera una de les capacitats bàsiques, a més de llegir, l'escriure, la matemàtica, etc., que també és transversal i que a més és una habilitat necessària per qualsevol altra matèria que s'ensenya, sigui a l'escola, sigui a la universitat, a tot arreu, no? I també relacionada pràcticament avui en dia, i més en l'època en què estem, amb moltes de les activitats de la vida quotidiana d'una persona que vulgui interactuar, diguéssim, amb la societat, no? Bé, amb aquesta definició de competència digital, que és el que s'entén, hi ha un marc que es diu DIGCOM, que és un marc de referència que descriu, de fet, què significa ser competent digitalment. El que és important és que es pot utilitzar en diferents sectors, en diferents disciplines, i que permet desenvolupar això que s'entén com competències digitals.
Aquest marc DICCOM exposa, de fet, 21 competències que són necessàries, diguéssim, per ser digitalment competents, que distribueix, ara ho veurem, en 5 àmbits o eixos i els hi assigna 8 nivells de profunditat d'expertís amb la competència, no? Des de nivells més bàsics als més avançats, diguéssim, no? Important tenir en compte que ser competent digitalment és molt més que poder utilitzar un dispositiu tecnològic o un programari, diguéssim, no? Té més a veure amb una competència transversal clau, que és ser capaç d'utilitzar les tecnologies digitals d'una manera crítica, col·laborativa, creativa, val? Per tant, aquest marc té en compte això i toca temes com l'emmagatzematge i el tractament de la informació, la identitat digital, el desenvolupament de contingut digital i com fer-ho tenint en compte els drets d'autor o les llicències, diguéssim, el comportament en línia o en etiquet, a vegades, que es diu, tant en la vida quotidiana com en el treball, en el comerç, en l'electrònic, en la participació en la societat en general, amb tot el que fem de manera digital, diguéssim, no? Quins són els continguts de DICCOM, d'aquest marc? Doncs aquí veieu les 5 àrees, i després veureu amb alguna altra transparència aquestes 21 competències i els 8 nivells. És una recomanació del Consell de la Unió Europea del 22 de maig del 18 sobre competències clau per l'aprenentatge permanent, i en la part específica que es parla de competències digital menciona aquest marc, el DICCOM. Veureu que aquí he posat versió 2.0, però és en aquesta versió, diguéssim, es descriuen aquests 5 nivells. Després veurem que a la 2.1 és on entra amb els 8 nivells de profunditat. Bàsicament, aquestes 5 àrees són la d'informació i tractament de dades, on es tracten temes de com navegar, cercar, analitzar i seleccionar continguts digitals i saber-los gestionar. El de comunicació i col·laboració online, que tracta sobre com interactuar, compartir aquests continguts amb altres persones, tot mantenint la identitat digital, diguéssim, de manera adequada. La de creació de contingut digital, que també és com desenvolupar i editar nova informació, coneixent i respectant els drets d'autor, llicències, etc. Inclús la programació informàtica entraria en aquest camp. El de seguretat a la xarxa, que tracta de com protegir les dades personals i la privacitat, però també la preservació i protecció de dispositius, de la pròpia salut, del medi ambient. I un últim eix que tracta sobre la resolució de problemes, tant com afrontar problemes tècnics, identificar necessitats, vies de solució, mancances formatives, com també com utilitzar la tecnologia de manera creativa en la resolució de problemes, no? Us deixo aquí, veureu que hi ha una infografia de Revion, perquè aquest marc, a part de ser europeu, s'impulsa des de la CRUE, de la Conferència de Rectors d'Universitats Espanyoles, i concretament des del grup de Revion de Biblioteques, i us la deixo aquí perquè tingueu el contingut. Quan mirem les àrees, també trobareu interessant dues guies que hi ha, una que es diu la guia ICANOS, de DICCOM, i un document de Revion, que és el marc de competència digital per a estudiantes de grado. Aquest ja, fixeu-vos, que va centrar en el sector i el dedica ja a aplicar a les universitats, diguéssim, no? Aquest és un exemple d'una fitxa, d'una competència. Aquesta seria la UCU, de l'àrea d'informació i l'alfabetització de dades, diguéssim. La competència concreta seria navegació, cerca i filtrat de dades, informació i contingut digital. I veureu que sempre en cada fitxa doncs, hi teniu una definició de la competència, de què és el que es vol buscar, i després els 8 nivells. De fet, aquí fixeu-vos que els estructura com el bàsic, l'intermig i l'avançat, i després, de manera concreta, dins del bàsic, l'A1 i l'A2, diguéssim, per seguir quasi nomenclatura d'idiomes, no? El MEC-R, en l'intermig també un B1, B2, i en l'avançat un C1, C2. Per tant, això són el que dona 2, 4, 6, i dos nivells especialitzats, primer i segon. Val? I en aquí doncs, va explicant quines són les competències que s'haurien d'adquirir per arribar a aquests nivells. No? Veureu que aquests nivells es treballen, diguéssim, des dels nivells bàsic, intermig, avançat o altament especialitzat, els nivells de granularitat, els 8 que us he dit, descriu la complexitat, després amb 3 nivells, no? La complexitat de les tasques, el nivell d'autonomia, o el domini, diguéssim, l'activitat cognitiva que es desenvolupa, no?
des de que si és una tasca senzilla o són rutines ben estructurades i definides o són diferents tasques i problemes o a més seleccionar els més apropiats o resoldre problemes complexos amb un número limitat de solucions o amb molts de factors que interactuen, i a nivell d'autonomia, des de amb guiatge o tu sol o fins a proposar noves idees i ser creatiu. Per tant, precisament aquí és des de recordar, entendre, aplicar, avaluar, crear. Val? Bé, a part d'aquesta definició, diguéssim, aquestes 5 àrees, 21 competències, 8 nivells, també trobareu, aquí us deixo l'enllaç, que ja us aviso, aquest enllaç, bueno, no el podreu clicar vosaltres avui, però si el cliqueu està en manteniment al servidor de la Unió Europea, però el tinc aquí baixat. Però bueno, com que anem una mica ràpid, millor us dono la informació i us explico de què va. En aquest DICOM into Action, el que tenim és un recull de 38 experiències. Val? Hi ha tres dominis on la competència digital té una importància creixent, que és l'educació i la formació, l'aprenentatge permanent i la inclusió i també l'ocupabilitat, i tres categories de stakeholders molt relacionades, des dels decisors de polítiques o policy makers, el sector o els stakeholders que tenen a veure amb educació i formació, però també el tercer sector i empresa. Val? Aquí, en aquest document de la Unió Europea també, trobareu diferents experiències d'aplicació del DICOM de diferents països, amb diferents sectors d'aquests i tal, no? És un document interessant de seguir. I finalment, ja que us hem explicat, el marc, diguéssim, on crearem el curs aquest és el de Coursera, que us ha explicat la Erika. Us he explicat una mica de què va això de la competència digital i el marc aquest DICOM. I ara, bàsicament, només és per acabar, explicar-vos que dins del marc aquest de Coursera estem creant amb el Servei de Biblioteques un curs que es dirà Competències Digitales per al Mundo Académico y Laboral, que tindrà accés obert a tothom. Com us ha explicat l'Erika, una certificació gratuïta per a tota la comunitat UAB via Coursera per UAB, una durada d'unes 6 o 7 setmanes, estem en plena creació ara. Es preveu que tingui unes 3 a 5 hores de treball per setmana, que sabeu que és com es defineixen els cursos dins de Coursera, no? Amb càrrega setmanal de feina, diguéssim, per l'estudiant. L'idioma estarà en castellà, com a mínim aquesta primera versió. L'inici previst, si ho podem complir, és octubre 2021. I l'objectiu del curs és formar l'alumnat, i quan dic alumnat em refereixo al del curs. Jo crec que és útil tant per personal del PAS o de professorat o alumnes de l'autònoma i, en general, com dic aquí també, aquelles persones que ho necessitin professionalment perquè també estarà obert externament, evidentment. En les 21 competències digitals englobades en aquestes 5 àrees de coneixement descrites pel Marc, amb l'objectiu de dotar-los de coneixements, aptituds i actituds. Val? Per tant, per acabar, només per fer resum, hem vist una mica de què va el marc aquest DICOM. Aquest marc és important, crec, perquè a part d'estar dins de l'impuls que dona la Unió Europea a les competències en general i ser el marc de referència per les competències digitals, per exemple, l'Oficina de Selecció de Personal de la Unió Europea, EPSO, també l'ha adoptat i a partir d'allà les seleccions de personal es basaran en diguéssim, avaluació de competències de les recollides en aquest marc. Per tant, com dèiem, per ocupabilitat, per exemple, també creiem que és una molt bona referència. Bé, hem vist una mica això, el marc aquest, que consta d'aquestes 5 àrees, 21 competències, etc. Què és d'especial interès per educació, formació, aprenentatge permanent, l'ocupabilitat i la inclusió? I que sapigueu això, que des del Servei de Biblioteques i l'Àrea de Planificació estem preparant aquest curs, que esperem que sigui accessible de manera oberta dins del marc del programa de Coursera per tota la comunitat universitària i per totes les persones externes. Val? I fins aquí, aprofito per passar per l'última part, la paraula en Juan Antonio Martínez, que us farem una mica de reflexions o anàlisi de quina és la situació actual, la que pensem nosaltres sobre l'ensenyament obert. Endavant, Juan. Gràcies, Quim. Bé, si em deixeu, bueno, compartirem directament.
Comparteixo primer la presentació. Vale. Bueno, com, de fet, com han dit els, tant en Quim com l'Erika, agraeixo l'oportunitat, no?, que ens dona el Servei de Biblioteques, en aquest cas, de fer aquesta presentació. I alhora, doncs, me n'alegro no sé si dir veure, no?, però a diferència de les reunions presencials, doncs, quan estàvem entrant, parlàvem amb algunes persones que feia temps que no, que, bueno, doncs, que ara no ens veiem, no?, en aquest temps que com diem, tot ha de ser virtual. Llavors, a mi em tocarà acabar amb aquesta presentació, i ho faré amb un conjunt de reflexions que bàsicament seran breus, vale? Però com que ens agradaria que, igual que fem per les xerrades que fem més en mode presencial, doncs hi hagi una part de foment del debat, doncs ens vam plantejar què podíem exposar, no?, i què podíem explicar. I bàsicament la meva intervenció serà, espero, bastant breu, vale? Compteu uns 10 minutets. I el guió seran aquests 6 petits punts, no? Quan ho vam plantejar en conjunt amb la meva companya Erika i amb en Quim, no?, van dir, a veure, com ho fem, no? I ja que això era de l'Open Education Week, doncs vam pensar i vam plantejar què realment volíem dir amb això d'Open, no? Per partir de la base, nosaltres, o jo com a mínim, no em considero un expert en temes oberts. Sí que hem tractat, com hem dit, hem dinamitzat coses com els MOOCs. Tenim altres iniciatives de col·laboració, tant en diferents marcs, però bueno, ens vam plantejar formalment què era, no? I a partir d'aquí, veure com això afectava l'educació, que al final és el tema que ens ocupa i que ens atrau i en el qual treballem. Passàvem a una reflexió una mica més, no sé si dir més profunda, no? però en els moments que corren, si això era també sobre un model de vida diferent, el model open, i en això, alguns de vosaltres, en els suggeriments previs a aquesta sessió, parlàveu d'algunes referències, no? Llavors, aprofitaré per donar algunes lectures que a mi, com a mínim, una d'elles m'ha resultat interessant, no? Em focalitzaré llavors en l'apartat d'educació superior, en els recursos oberts en educació superior, i voldria acabar amb una reflexió sobre què suposa això respecte a la transformació de la universitat, vale? Amb això tancarem i llavors estareu, bueno, tothom podrà fer les seves preguntes, les seves intervencions, i al final és una mica recull i d'espera de que us sigui d'utilitat, vale? Llavors, bé, com us he dit, no? Doncs jo considero que no sóc expert i alhora volia, bueno, doncs buscar referències, no? Què és això d'Open? I aquí vaig tirar d'un article d'opinió, d'acord, que de fet es titulava What does Open really mean, no? Us he deixat aquí també la font per a aquells que ho vulgueu llegir. I després explicaré com vaig arribar a aquest article, vale? En tot cas, el concepte d'Open parla d'accés lliure, no?, a contingut, a recursos, fins i tot a articles, eh? Per nosaltres un punt molt important, a dades, vale? Creiem que tota la recerca actual o molta de la recerca que es fa està fonamentada en dades, i aquestes dades també tenen un component crític, que és el disposar de dades obertes. D'acord? I en altres camps que nosaltres estem més habituats, no? Com pugui ser el programari o els estàndards oberts, vale? I després hi ha un tema més de drets d'ús o drets d'explotació que el teniu reflectit també aquí, vale? Es donen un conjunt de drets, vale, que normalment el format més clàssic de copyright, doncs, es reservava pel creador, d'acord? Llavors, aquest concepte, en tot cas, i pel foc de la nostra sessió d'avui, no és un concepte que sigui exclusiu de l'entorn de l'aprenentatge ni de l'educació, vale? Lligat a això, vaig trobar que aquest sí que em semblava molt interessant, aquestes 5 R's, no? Que volia dir retenir, poder reutilitzar, revisar,
recomposar i fins i tot redistribuir, no? Per mi li dona un valor, no? Les nostres creacions inicials que puguin ser modificades i bueno, doncs millorades o fins i tot transportades a altres àmbits, penso que té una utilitat. Creiem que realment ha suposat una revolució en altres àmbits. Nosaltres, en concret, pel nostre vincle tecnològic, doncs estem molt habituats al programari, i en aquest camp tot el tema de aquest open realment ha suposat un canvi, no? I finalment, com us deia, a mi en particular, per exemple, un tema que m'interessa molt són els de dades obertes, doncs és un tema que té el seu, bueno, doncs té, crec, el seu impacte i el seu interès. Us comentava, de fet, com vaig arribar aquesta reflexió. I aquesta reflexió, aquest article que tot just us comentava, és de fet una resposta a aquest que us deixo aquí, d'acord? Aquest article parlava de que el futur de l'educació, i aquí, com veieu, ja vaig focalitzant cap al tema que ens ocupa, no és gratuït, però sí que és obert, vale? Aquest article em va interessar per dues coses. Un, perquè de fet parlava del tema de que el futur de l'educació sigui una educació oberta. I després, sobre la barreja de que pugui o no pugui ser, o sigui, què vol dir, per dir-ho així, aquest ensenyament o la diferència entre gratuït i obert, no? És un tema que ho teniu reflectit aquí, i el primer article que us acabo de donar parla de que aquest debat al qual fa referència, home, tampoc hauria de ser tan debat. Una altra cosa és que l'autor explícitament ho vulgui dir d'aquesta manera, però, en tot cas, la part important aquí és que hi ha tota una part del futur de l'educació que pot estar fortament condicionada per aquesta disponibilitat de continguts oberts, vale? De continguts dels quals es pugui fer disposició lliure. Parla en particular del contingut, però aquest article, veureu, que i per nosaltres té una component tècnica, que no només hi ha els continguts, sinó el com es poden utilitzar i com es pot, allò que nosaltres, la part més tecnològica, diem interoperar, d'acord? En el límit, per mi seria molt interessant que jo pugui agafar un contingut. Abans, l'Erika, en la primera presentació, presentava un vídeo, no? I, de fet, era una professora, que nosaltres havíem treballat amb ella, la Ingeborg Porcar, deia, escolta, tu expliques el que és una crisi una mil vegades, però fas una perfecta i aquesta ja l'utilitzes sempre, no? Estaria molt bé que nosaltres poguéssim utilitzar aquest contingut en diferents sessions, sempre, evidentment, que l'autor ho consideri que es pot donar en disposició de ser utilitzat en obert. I llavors el que comentava el Jordi Vallverdú ja no és que tu et puguis formar amb professors de l'MIT o els millors de l'Autònoma, sinó que en la teva pròpia docència puguis integrar continguts d'altres entorns. Com us diu aquí, fins i tot això ens pot portar cap a models d'ensenyament personalitzats, d'acord? I això és un tema del qual també en el món educatiu, doncs probablement alguns dels que esteu aquí conegueu millor que jo, però en tot cas, aquest component open ens pot ajudar fins i tot aquesta, això que la nomenclatura més anglosaxona diu del tailored learning, no? De l'aprenentatge a mida per tu, no? I nosaltres creiem que és un component important. Com que, de fet, alguns de vosaltres demanàveu referències, doncs aquest és un llibre que de fet, ja parla, tot acabo de parlar de l'educació superior, però aquest llibre, he tingut l'oportunitat de llegir-lo, i parlava no només de l'educació, d'acord? O no només de l'aprenentatge, com diu aquí, sinó de que el concepte d'obert va més enllà, d'acord? I aquest concepte d'obert aplica a com treballem, vale? No entraré ara en reflexions sobre com està el treball en aquests moments, però sí en com això afecta tant a la feina com a la forma de viure, no? I d'aquest llibre, només com a curiositat, hi ha un capítol en concret que diu que el concepte d'open es tradueix o indica un concepte soft, no? Intencionalment li diu així, no? Que sota aquest paraigües d'open no només hi ha l'open com a tal, sinó que està el fet de compartir, no? I que això afecta a moltes aplicacions que en altres moments de la nostra vida, no fa tant, probablement fa 10, 15 anys, no ho pensaríem. Avui tenim aplicacions col·laboratives, ja no dic de transport o aplicacions que sorgeixen, diguem, a nivell micro, i aquest nivell micro les fa una aplicació després de gran escala, d'acord?
A banda de l'Open, aquí sí que diu explícitament que aquest futur, una component, passa per aquesta part gratuïta i necessita o requereix necessàriament d'un component de confiança, vale? D'aquest trust. Llavors, dit aquesta reflexió i tornant a la part d'impacte en l'educació superior, d'acord, hi ha uns chats sobre, per nosaltres, sobre un concepte que anomenem digital learning, vale? L'aprenentatge digital. I aquí vaig agafar algunes idees que em van semblar interessants. Vale? Com veieu aquí, he baixat a un nivell, si voleu, més, no sé si dir-li, més informal, vale? però bàsicament són tuits de gent en aquest chat, però que em van semblar que tenien un component que era rellevant pel que comentàvem avui. Vale? El primer d'ells té un concepte, no? I parla de la democratització en l'accés a l'educació. Vale? Aquí faig un doble salt. L'impacte de l'obert en el learning, en l'ensenyament, vale? Però a més, l'impacte d'aquest concepte d'obert en la universitat pública en particular, vale? Que probablement té un rol i juga un paper. Vale? Però més enllà d'això, hi ha un canvi també, si pensem en la universitat, un canvi de rols, no? I aquest segon tuit, aquest segon comentari que veieu a la part central, parla de com un conjunt d'estudiants en aquest model poden ser, de fet, els creadors, entre cometes, de continguts oberts en els quals, en aquest cas, un docent doncs, valida, d'acord, valida tot el contingut i fa una mica, com diu, d'editor, no? I a més em va fer molta gràcia, i això és per vincles més amb temes de recerca, el fet de dir, escolta'm, que el primer d'aquests estudiants és el first author, no? És l'autor de referència per aquesta part. I finalment, l'últim ja va un pas més enllà, no? I parla de si això és el fonament d'una nova etapa ja a nivell més global o més social, vale? En tot cas, com veieu, no és un tema menor, és un tema que pot portar per moltes reflexions i que nosaltres pensem que, o jo en particular, vale, per no incloure més grup, però sí que és cert que les tasques que fem, crec que a la nostra àrea van una mica encaminades a això, és que això realment comporta un canvi de posicionament, un canvi de funcionament a la universitat, d'acord? O sigui, realment suposa una transformació. Ara bé, si parlem de transformació en l'educació superior, doncs aquí us recomano un altre llibre, vale? Aquest llibre el teniu en obert també, que es diu, tan fàcil o tan penso que pot ser interessant per la jornada d'avui com Open Education, d'acord? I parla de perspectives internacionals en educació superior. Vale? En aquest apartat, i si em permeteu triar un d'aquest llibre, hi ha un que parla de la transformació del teaching and learning in higher education. D'acord? I, a més, parla de l'encaminament cap a l'open learning. D'acord? Penso que ho pot explicar millor del que ho explico jo. Entraré en una pinzellada en la diapo següent, però en tot cas el que sí que vull remarcar és que hi ha un debat més global sobre quin paper juga aquest concepte d'open education en la transformació de l'ensenyament superior. Vale? Pels que vulgueu, ja dic, aquí teniu la referència i el podeu accedir. Llavors, d'aquí sí que em quedo en que a mi finalment em porta un tema que, diguem, a la part de transformació digital de tota l'educació superior ens preocupa molt, no? Però parla de que això no és possible sense un model d'universitat que faciliti aquesta transformació. I dintre d'aquesta transformació global sí que hi ha col·lectius particularment rellevants, d'acord? He deixat fora intencionalment tot el col·lectiu de personal d'administració i serveis en aquest sentit, tot i que està reflectit en el sentit de que donen suport a la transformació digital global de la universitat, però sí que és cert que des d'un punt de vista de l'ensenyament, doncs el que en la nomenclatura, i aquí he tret el nom tal qual del llibre, parla de faculty, doncs és un rol clau en aquesta transició, d'acord? Ara bé, aquest rol clau ha d'estar sustentat en una política universitària, d'acord? Parla del llibre, aquells que ho vulgueu llegir, de que el rol en aquest model d'ensenyament més obert deixa de ser el model més clàssic de classe magistral cap a un facilitador, integrador,
fins i tot, com us he dit abans, editor, revisor de tot el coneixement que flueix en aquest grup de docència que un està impartint. Parla també, i aquí és allò un comentari, ja que, mira, a més, avui l'organització que corria a càrrec del Servei de Biblioteques, però parla, i aquí he deixat també el terme que utilitza, dels àmbits de biblioteques com a key partners, no? com a elements que són clau, diguem, per a aquesta transformació. I parla de que l'estudiant, més que un receptor passiu, i deixeu-m'ho dir així, amb tota la polèmica, que és una part que volem pel debat, doncs siguin també creadors de continguts. D'acord? I això era una part important. I, finalment, diuen, i de fet algunes de les referències que he posat inicialment dels dos articles que hi havia eren editors de recursos. Vale? Llavors, aquí parla de que el rol de les off-campus, vale? I aquí s'inclouen des d'empreses, proveïdors de continguts, etc., ha d'estar definit. Vale? Si em permeteu de tancar el cercle, ha d'estar definit i ha d'estar acorde amb aquesta política universitària comuna. Vale? Però, com veieu, aquest model d'obert ens hauria d'ajudar a transicionar cap a un model que suposa un canvi de funcionament dels diferents rols que composem la universitat. Bé, i us he dit que seria, bueno, doncs aproximadament breu. Aquí acaben els sis puntets. Deixeu-me que tanqui molt breument amb unes conclusions, d'acord? M'atreveixo a dir, i més a un minut de començar el debat, que la nostra vida realment evoluciona cap a aquest concepte open, vale? Cap a aquest concepte d'apertura. El que és cert és que si la vida com a tal evoluciona, la pregunta és, i no ho ha de fer l'educació? Vale? I ho dic sobretot perquè a l'hora que explico aquí aquesta part, he obviat que les pròpies universitats tenim una certa tendència al manteniment, no? Per dir-ho així, al mantenir aquestes formes que, com he sentit en algun altre foro, bueno, és un model que ha funcionat, que porta molts anys funcionant i que, per tant, té tota una part, que això ho converteixo, que és sòlida i que cal aprofitar. Però alhora sí que crec que cal moure's. Vale? Crec que continguts i tecnologia, he intentat no posar el focus, tot i que balladament està per sota sempre la tecnologia, crec que la tecnologia ha de ser també fonamental per a aquest ensenyament obert. Vale? Com he dit, a nosaltres el treure informació de les dades ens preocupa molt, i aquí hi ha una component tecnològica, però aquesta evolució cap a l'ensenyament personalitzat, creiem que també la tecnologia hi jugarà un rol. També creiem que aquesta evolució cap a un model obert suposa millorar potencialment, i això ho deia algun dels llibres que us he citat, els processos d'aprenentatge. Vale? I aquí, com a mínim, per no entrar en un debat més pedagògic sobre si millora o no, en el qual, evidentment, no podré probablement debatre a un nivell comú amb alguns de vosaltres, sí que cerca democratitza aquest accés al coneixement. No? Ara bé, per fer tot això que es planteja, doncs les institucions finalment necessiten un pla de transformació i deixem acabar amb la part que més ens afectarà probablement, és que tot això suposa que finalment tots els actors que estem en aquesta reunió ens suposarà un canvi de funcionament i un canvi del nostre rol dintre les nostres institucions. D'acord? I per part meva, doncs, volia arribar fins aquí abans d'emprendre el debat i, per tant, deixo la paraula als organitzadors, organitzadores en aquest cas. Vale? Bé, en primer lloc, agrair-vos molt a tots tres la presentació i la visió que ens hem anat fent, no? Hem començat d'un tema concret, bueno, una presentació general dels MOOCs, després hem anat més als temes concrets del MOOC aquest que estem preparant i finalment totes aquestes reflexions tan interessants que has fet, Juanan. Hi ha algunes preguntes al debat. No sé si, Erika, tu mateixa vols anar-les exposant i vosaltres mateixos aneu contestant. Vale. Perfecte. La Cristina Mercader ens planteja, bueno, ens pregunta si ens hem plantejat desenvolupar una formació de les competències del DICOM Edu pel PDI. I diu, el DICOM Edu inclou el DICOM en la seva última àrea i pot ser, permetria, una millora de la metodologia docent i no únicament la part més instrumental, que també és necessària.
Sí, si vos contesto una mica. Sí, dins del marc d'ICOMA, perquè hi ha la versió 2.0 i la 2.1 que fa aquesta diferenciació, o bueno, parlar d'àrees i competències, després la profunditat, també hi ha un DIGCOM, diguéssim, especialitzat pel tema de docència. Val? Nosaltres ho tenim en compte i com que amb el Saber Biblioteques treballem que siguin, com deia, pel món acadèmic i laboral, ja aplicarem coses que creiem que són d'interès d'explicar en el nostre context, però a més estem també en relació, diguéssim, amb un grup de la Facultat de Ciències de l'Educació que en el marc, em sembla, d'aquests últims projectes que es van fer amb el tema de la Covid, diguéssim, presentava precisament un curs basat en competència digital pel professorat. O sigui que estarem en contacte i estarem relacionats perquè creiem que és un tema, evidentment, molt interessant. O sigui, a dins de l'Autònoma s'està treballant i estem en contacte i estarem tot el coordinats que puguem per oferir que el tingueu. Val, després el Joan Pujol ens comenta que hi ha una tensió entre l'Open i el propietari i que Greta n'és un exemple. Dependència d'una tecnologia tancada que ens lliga a un contracte que pot canviar d'aquí a uns anys. I ell acaba dient que no hem après de l'experiència amb RefWorks. Sí, vaja, en el món jo crec que aquesta tensió hi és, no? Jo crec que ara portem uns anys, segurament, que tots hem après, i això és una opinió meva, com el negoci o com una definició del negoci pot sustentar l'open o pot sustentar tecnologies tancades, diguéssim, no? Segurament, amb la societat en què estem, ens sembla bé o no, si no hi ha un negoci, entre cometes, que sustenti les iniciatives, també les obertes, doncs acaben fracassant. D'experiència nostra, i amb el Servei de Biblioteques, jo crec que portem molt de temps fent coses amb recursos oberts, hi ha hagut algunes iniciatives que han estat un fracàs, diguéssim, no? I, per exemple, no sé si sortiran al debat, però el tema aquest de Coursera pot tenir gent a favor o gent en contra, perquè al final no deixa de ser un spin-off d'una universitat i que també té negoci a darrere, no? Això no deixa tampoc de ser... no fa mentida, diguéssim, que els continguts són oberts i que tu et pots formar i que en tot cas estan parlant d'uns costos per certificació. Si després veiem inclús la infografia, podreu veure que crec que dels 87.000 títols que s'han donat, 17.000 estan becats en països subdesenvolupats del tercer món, diguéssim, no es paga el certificat i ara els socis tampoc el pagarem, per almenys en aquesta època, no? Tot i això, per exemple, pel cas concret de la Greta, no és el meu camp d'especialitat, però el que sí que és important és que està basat en un estàndard obert de lo que és un programa de gestió de la recerca europeu. I això jo crec que sí que és molt important, que estigui basat en estàndards oberts, diguéssim, no? Sobre l'altre estem d'acord, podem discutir que sobre el programari obert o no obert, els costos que hi ha darrere o no, etcètera, etcètera. Val, gràcies. Al fòrum o al xat no hi ha més consultes o reflexions. No sé si hi hauria algun participant que voldria demanar alguna cosa ara. Aprofitem. Jo us faré una pregunta i així doncs ja animem al debat des del Servei de Biblioteques, no? I era quin paper creieu que jugaran els MOOCs en la docència reglada a les universitats del futur? És a dir, això com ho compatibilitzarem, no? Tots aquests cursos tan interessants i que tu tens accés, doncs, a que els millors del món en un moment donat puguin assistir a alguna classe magistral seva, no? A través dels MOOCs, amb el que és pròpiament les estructures docents i la docència reglada. A veure què opinem. Si voleu, faig jo una petita reflexió, però us deixo vosaltres. A l'Autònoma ja s'han fet algunes experiències. Recordo que quan vàrem començar amb el programa de Coursera, vàrem inclús una vegada fer un debat amb l'equip de govern i tal, de dir, això per què serveix? Perquè hi ha molts eixos, no? Des de la publicitat de la pròpia universitat, o aplicable a grau, o aplicable a postgrau, o aplicable per tenir ingressos econòmics, o aplicable per fer continguts oberts, o per què serveix, no? I els primers anys van ser d'experimentació. I un dels cursos, per exemple, el de disseny de circuits integrats, s'ha fet servir com a recurs, diguéssim, de contingut per canviar la manera que es fa la docència i fer el que es diu Flipped Classroom, no? En aquest cas, dues professores, l'Helena Valderrama i
Mercè Rullant, el que han fet des de fa uns anys és canviar la definició de la seva programació docent i passar de, ara ho diré malament, 6 hores de teoria en un grup, doncs a 2 hores, 3 grups de problemes i aquells estudis a classe, i fer que el seguiment del contingut era amb el MOOC de Coursera, diguéssim, no? De fet, inclús analitzar això és una mica difícil, però es va fer després un petit anàlisi sobre què pensaven els estudiants, que valoraven molt el poder tornar a veure continguts, valoraven molt, diguéssim, el poder tirar endavant i enrere, i en canvi després tenir una part presencial de problemes. I com a curiositat, com que era de circuits integrats, es va complementar fent un programa en el qual tu entregaves el circuit i et feia la correcció automàtica i et feia el feedback. Un exemple. Normalment, què passava a la classe? Doncs em posen un problema de disseny de circuit, el dissenyo, i vaig al dia de la classe i veig que tinc fallos. Vale, perfecte, he fet una interacció. Fent-ho així, el que es va fer és que la mitja d'entregues de l'estudiant del disseny del circuit integrat era de 5. O sigui, entregava 5 vegades, el programa li tornava feedback, i quan anava a la classe de problemes, evidentment, era bastant més rica la seva experiència, el que podia debatre i tal, no? Jo crec que és un exemple d'aplicació fantàstic. Crec que encara estem una mica verds, tot i que hi ha iniciatives, inclús dins del marc de l'ECU University, de creació de continguts transversals entre diferents universitats, entre diferents països, en diferents formats, en diferents llengües. Crec que també arribarà. Estem ara iniciant tot just un tema d'una eina de vídeo, diguéssim, per compartir amb campus virtual, creació, contingut, edició. I una de les potencialitats, crec, més importants que té diverses, és que permet que els professors, els continguts que tenen, els puguin compartir de manera que un altre professor els pugui editar i adaptar o els pugui utilitzar a les seves classes. Crec que aquesta cultura també de treball transversal també és una cosa que pot avançar i molt. I callo, que segur que teniu més coses a dir. Juan, alguna aportació? Perdó, Erika. No, en aquest sentit, no, que deia abans el Juan, doncs que la gràcia és això, agafar petites pinzellades o píndoles de materials ja creats i poder-los reutilitzar. Al final, si ho veiem més com des del punt de vista d'enriquir les nostres pròpies classes, els nostres propis materials, segurament tenim accés a uns continguts que, si no, bueno, si no hi hagués Coursera o no hi haguessin els materials educatius en obert, això no seria possible. Uh-huh. I, per exemple, entre Coursera i Moodle, o la integració o la compatibilitat d'aquestes plataformes, i això també torna a ser una pregunta així, una mica oberta, donat que vosaltres gestioneu d'alguna manera o heu estat impulsors de les dues plataformes, com ho veieu? Jo sí, ho dic per la referència, Núria. Jo crec que els MOOCs, i després sobre MOOC en concret, pot seguir l'Erika, o puntualitzant quin més, tot tancant el cercle en la primera part. Jo crec que les plataformes de MOOC estratègicament han evolucionat. Quan nosaltres parlàvem a 2013 des del punt de vista de curs, nosaltres parlàvem d'un curs MOOC sempre, i el que fèiem eren cursos. ¿Vale? Com molt bé ha explicat l'Erika, això ha canviat, hem anat a programes i tal. No m'atreveixo a fer el símil culinari, però no sé si també ha arribat el moment de la deconstrucció del MOOC. No? És a dir, probablement, I ojo, que aquest canvi és filosòfic també. No, molts d'aquí sou professores, professors en assignatures. Probablement molts continguts dels que expliqueu pugueu dir, escolta, si agafo aquest contingut d'aquest, aquest contingut d'aquest, aquest contingut d'aquest, i amb això faig el que jo vull i necessito explicar per l'autònoma, fins i tot, i ara transformo el meu rol, o sigui, com veieu, faig d'agregador, i dinamitzo tot aquest contingut, jo crec que aniríem a un model molt, molt potent i molt interessant. No? Ja no entro en dir, escolta, mira, aquest contingut, com deia en Jordi Vallverdú, no? Doncs l'explica tal o qual professor o professora de referència. Home, jo penso que pot donar una visió de qualitat. Això, i aquí lligo amb el que comentaves ara, Núria, té una component tecnològica. ¿Vale? L'article, el segon que he posat, que deia no sabem el que és obert, bueno, acabava derivant a un tema justament de la interoperabilitat. ¿Vale? Nosaltres podem arribar a xuclar diferents tipus de contingut. De fet, perquè us feu una idea, no? Ara en Quim comentava una eina que estem just provant, ja no dic continguts Coursera explícitament, però sí, per exemple, continguts
que determinades persones puguin oferir lliurement a canals com YouTube i tal, doncs ser capaços d'integrar-los com a components nuclears de cursos, no? I jo vull pensar que és una evolució. Una evolució que comporta un canvi de paradigma, eh? O sigui, jo crec que alguns professors, i m'atreveixo a dir, no? Jo en particular tinc l'oportunitat de col·laborar en una assignatura com a associat, probablement et fa encara cosa el dir, bueno, doncs això us ho mireu que ho explica fulanito o fulanita, no? Home, doncs escolta, és totalment normal. És que nosaltres de vegades tenim una conya, deixeu-m'ho dir així, amb en Quim, no? Diem, ostres, pels que som tècnics o d'antecedents tecnològics. Escolta, si algú ens expliqués bé aspectes com la transformada Fourier en el nostre, o en el meu cas particular, escolta, aquell vídeo seria el més vist que hi ha, no? Doncs probablement, no? I tot i així tenim molta gent que la continua explicant i que ha de seguir fent-ho, però probablement podria partir d'una base molt bona, per dir-ho així. I això crec que pot aportar un valor a l'educació. Sí, a més també és una mica, bueno, per mi el que també lligant amb el que explicava Quim de les experiències del Flipped Classroom que han hagut a l'Autònoma, bueno, i que hi ha a l'Autònoma perquè encara ho fan, és una mica això també, el aprofitar que ja hi ha continguts que ja estan enregistrats, el no haver de dedicar tant de temps a reexplicar una altra vegada aquells continguts perquè ja són bastant clars i entenedors i aprofitar justament el temps per dedicar-nos a millorar l'experiència potser amb l'estudiant, a focalitzar-nos en més pràctica, en altres aspectes on sí que el professorat pugui aportar encara més valor. I això enllaçant amb Moodle, tal per mi Moodle i el que és Coursera o el que és UMUC és diferent, perquè Moodle és el campus virtual, és l'aula que tenim a l'Autònoma. Llavors, aquesta aula és realment el recull de tots els continguts que el docent posa a disposició de l'estudiant, que poden ser enllaços a fragments de MOOCs, a vídeos del YouTube, altres recursos que altres persones han gravat i que són molt bones, i a més això complementat amb altres materials propis, amb tot un conjunt d'activitats que es poden fer també a dins de Moodle i que de fet Coursera tampoc permet perquè està més limitat. Hi ha una pregunta també, Núria, que he vist ara en el chat, que és com lliga això amb Ezio, que fa la sí. Sonia Adar. Jo crec que nosaltres estem també tant en la part, diguéssim, més organitzativa amb el vicerrectorat, amb Màrius Martínez, de l'experiència d'Ezio, col·laborant en mòduls més tècnics, diguéssim, però també involucrats en suport o en col·laborar amb alguns projectes. Per exemple, un dels projectes que s'ha presentat era amb la gent de Finlàndia, Tampere, em sembla, i la gent de Twente, de Dallonsis d'Holanda, que és aplicació de la realitat virtual i la realitat augmentada a l'educació, per exemple, no? I un altre dels projectes que s'ha presentat des de la pròpia Autònoma, en aquest hi col·labora, que és el formar, diguéssim, en l'ús de laboratori, en aquest cas parteix de ciències ambientals, però és aplicable a moltes disciplines, no? Com formar els estudiants amb l'ús de laboratori, per exemple, no? Creiem que la filosofia que hi ha darrere de Coursera, com va néixer, té molt a veure amb cap allà on s'encamina ara Ezio, diguéssim, que són els microcrèdits, són la certificació o l'acreditació competencial i de coneixements basada en microcrèdits que també tinguin una translació cap al món laboral. Per exemple, Coursera en el seu cas va fer un acord amb LinkedIn i totes les coses que tu vas certificant es posen directament a LinkedIn, no? I en els formats. Val? També implica coses organitzatives molt importants. Coursera va començar amb un curs que deia que obria un cert dia i ara, en canvi, hi ha aquesta modalitat i els cursos, diguéssim, es van obrint diverses vegades a l'any, però també pots fer el que en diuen self-paced, que és tu mateix. Entres, comences a fer un curs i et vas trobant amb el grup de gent que va al teu ritme, diguéssim, no? Això ens pot semblar molt estrany, però jo, per exemple, en països nòrdics, i no estic parlant de temes online, diguéssim, el que sí que he vist és que hi ha un disseny de matrícula contínua, per exemple. Per exemple, els cursos es dissenyen, jo què sé, amb 6 mòduls rotatius que estan dissenyats perquè seqüencialment puguis afegir-te i començar pel 1 i tens la base per després anar a fer el 2, o entres pel 2 i després vas al 3,
i hi ha un model de matrícula contínua que ve també a mapejar una mica això, no? O sigui que jo crec que té molt a veure amb iniciatives que es puguin fer amb ECIU. I més interessant encara, com us deia, aquests cursos, per exemple, que es prepararan, diguéssim, és en col·laboració amb 3 o 4 universitats diferents europees. Vull dir, aquesta creació de continguts, crec que des de diferents perspectives, inclús en diferents llengües, amb diferents maneres de veure-ho, inclús havent de fer que tots aprenem una manera conjunta de fer servir tecnologia, de crear vídeos, el llenguatge audiovisual. Una de les coses que jo crec que també té un impacte brutal és, com deia un dels professors en el vídeo, aquesta cultura de que estàs en un altre medi, és un altre tipus de comunicació i aquesta comunicació audiovisual, diguéssim, també s'ha de treballar. Jo crec que també és un tema molt enriquidor. El micro, Núria. Disculpeu. No, que hi estava en bastantes aportacions al xat, sobretot són opinions i diverses frases, no? Com que les biblioteques esdevenen elements clau, també doncs, un enllaç, perquè si vol mirar doncs, a tots els materials que rebi on ha preparat i que abans el Quim ja ha comentat, relacionats amb tot el tema de les competències digitals i que hi ha uns materials que també estan molt bé preparats. I no sé, si ha, Erika, si tu has detectat alguna cosa més o si hi ha alguna altra pregunta concreta. Sí, no, de fet, la Sònia preguntava més pels aspectes normatius i de reconeixements de crèdits. Sobre ECIU. No sé si això s'ha... Sobre ECIU s'està treballant un sistema d'acreditació basat en això, en microlearning, diguéssim, no? O sigui, jo crec que els dos eixos principals, i perdoneu perquè segur que aquí hi ha experts i gent involucrada que ho sap més, eh? Però dos de les coses principals que entra és el challenge, diguéssim, l'educació basada en reptes, diguéssim, també. L'Autònoma, per exemple, també ja s'està fent, no? Amb una plataforma de reptes, doncs, per exemple, començant per treballs de fi de grau o així, que puguin ser reptes reals de la societat, proposat per actors externs a vegades, i que es posen sobre la taula i això culmina amb un treball de col·laboratiu interdisciplinar, que crec que cada dia és més important. Hi ha molts de grups ara organitzatius, departamentals, per exemple, a Suècia, jo en coneixia un que combinava gent de sectors com medicina, arquitectura, enginyeria, amb antropòlegs, sociòlegs i economistes, perquè moltes vegades analitzar quin és l'impacte del disseny de la xarxa de baixa tensió en la zona rural doncs requereix d'aquests perfils. I els reptes socials cada vegada més també, que siguin interdisciplinars i col·laboratius. I si un dels eixos d'ECIU jo crec que és el dels challenges, els dels reptes, l'altre és aquest de l'acreditació per microcrèdits, diguéssim, i el treball interdisciplinari i transnacional, diguéssim, no? De treballar més col·laborativament, diguéssim, en la creació de continguts, en la impartició, etc. No? L'acreditació jo sé que s'està treballant ara en la part tècnica per decidir, diguéssim, quin tipus de wallet, no? de repositori d'acreditació i tal. Aquí té a veure noves tecnologies com blockchain, de reconeixement, i quin tipus d'exposició d'aquesta acreditació fas. I, evidentment, tot això s'ha de lligar a aquests microcrèdits o aquest conjunt de microcrèdits, i de fet és el mateix camí que està seguint Coursera, eh? Que un conjunt de microcrèdits el que faci és que tens una translació a el que sigui una diplomatura, un postgrau, un grau, un màster, etc. No? No sé si podríem donar 2 minuts per si hi ha una última pregunta o una últimíssima pregunta, si no, anem llegint, no? Sí, frases, per exemple, del Vicenç, que ens diu que l'Open Education obre moltes possibilitats i integració de gens que ens permetran canviar el paradigma docent, no? I el que tenim clar és que tant doncs, des de l'APSI com des del Servei de Biblioteques hi volem ser present i volem col·laborar i volem impulsar al màxim des dels nostres propis rols, no? A nosaltres us toca més de prop i sempre hi heu estat, però també biblioteques volem ser-hi, volem ser-hi.
No sé si encara... He vist que la pregunta sí, comentava també els aspectes més normatius del reconeixement de crèdits. Jo crec que aquest és el gran repte. La creació d'una universitat transnacional, per dir alguna cosa, que quasi com qui diu marca que una evolució possible de l'Erasmus és més que els estudiants siguin teus i se'n van a fora, o al revés, és que formin part de la seva normalitat al treballar continguts amb diferents, diguéssim, universitats que col·laboren o amb una universitat única, diguéssim, no? Que els aspectes normatius, jo crec que el gran repte, i especialment en el nostre cas, és fer-ho compatible amb una legislació, una normativa estatal molt tancada. Crec que serà el gran repte, diguéssim, no? Però, bueno, això ens ajuda que sigui un projecte europeu i no pas d'universitat, que ho tindríem bastant més cru, crec. Va, no sé, alguna reflexió més amb caràcter final per tancar la sessió? Si no, de fet, estava previst que durés de 10 a 11, ja gairebé passem 20 minutets. Hem sigut generosos allargant el temps. La veritat és que és perquè doncs, ha estat molt interessant i crec que tots els assistents així ho estan mostrant a través del xat. Nosaltres, si no hi ha res de nou, doncs agrair-vos molt de nou aquesta participació i tot el que heu compartit. Ens ajuda a veure, doncs, a tenir una foto més clara també de tot el que s'està fent a nivell de la Universitat Autònoma, no? I animar a professors que potser encara no hagin participat, doncs, a Coursera, a intentar, doncs, a començar o iniciar o veure quin és el camí per transformar la seva educació. I, sobretot, com a mínim, potser no necessàriament iniciar amb un MOOC sencer, però sí, almenys, doncs, reutilitzant tots aquests continguts i aportant continguts que puguin ser alhora reutilitzats, que al final doncs, l'educació oberta i els recursos educatius oberts van d'això, d'aquestes cinc guerres que Juan ens presentava en la seva sessió que ha intervingut, d'acord? Si no hi ha res més, ja tothom se n'han recordat doncs, d'omplir el formulari d'assistència, ho deixaríem aquí. I ens acomiadem doncs, d'aquesta sessió de nou donar les gràcies a tothom per assistir, tant els ponents com els assistents. Que vagi molt bé i aquells que pugueu podeu repetir la sessió de dijous. D'acord? Que esperem que també sigui molt interessant. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia i bona setmana. Gràcies.